Bé, vull donar-vos la benvinguda al taller de fòbies. El meu nom és Lee i, de fet, jo també tinc una fòbia. Tinc molta por de la paraula que es deletreja com a A-A-G-H i signe d'exclamació. Sí, aquella paraula. Per què no parlem de vosaltres? Comencem per tu. Hola a tots, em dic Jim i tinc fòbia a les disculpes. Perdó? Ja, les disculpes, perdona. Qualsevol disculpa, oi? Sí. D'acord, provarem d'evitar-les, oi que sí? I quin és el teu problema? Soc la Karen, em fan por les repeticions. Oh, fòbia a la gairebé ho repeteixo, oi? Em sap molt de greu. Yep. I tu ets? El meu nom és Ronnie i tinc por de silencis incòmodes. Com de llargs han de ser aquests silencis? Ui, aquest darrer s'ha quedat al límit. Bé, llavors hauríem de mantenir viva la conversa, no? Hola, sóc el Tim, disculpeu, faig tard. Uau! D'acord, està bé. Deixa'm fer les presentacions. Aquí la Karen té por a les repeticions. Em sap molt de greu. Uau! Exactament quin és el teu problema? Faig lladrucs a les fòbies dels altres. Potser hauríem d'haver enfocat el teu cas amb teràpia individual, però ja ets aquí. El meu nom és Lee, tinc por de la paraula que es deletreja com a A-A-G-H, signe d'exclamació. Aquella paraula. També hi ha la Ronnie, té por dels silencis incòmodes. Llavors hauríem de mantenir viva la conversa, no? Què? Ho has repetit! Perdó. Podríem provar d'avançar, si us plau. Aquest és el Jim, té por a les disculpes. Ho sento. Jim, explica al grup com va començar el teu problema. Tot va començar el primer cop que vaig posar-me les mitges de la meva àvia. Ho sento.